Aquest és el magnificent Seat Tarraco, el SUV de gran format fabricat a Alemanya però dissenyat i desenvolupat al Centre Tècnic de Martorell, sobre la interessant plataforma modular MQB del grup Volkswagen. És un model generós en tots els aspectes, on destaquen la seva habitabilitat, la seva conducció, la seva tecnologia i el bon equipament.